avui és un dia on fem la jornada, ara ja feia un parell o 3 d'anys que no l'havíem fet, i per tant ens feia il·lusió tornar a fer una jornada on els experts poguéssiu connectar el coneixement, poguéssiu connectar les vostres experiències i trobar-nos un dia tots junts per aquest coneixement que dintre del lèxic anem generant, posar-lo en comú i poder-lo compartir. Maribel, tot teu. Gràcies. De què parlaré en aquesta presentació? Doncs bàsicament intentaré oferir resposta a 2 preguntes fonamentals. La primera, que té a veure amb quin és el rol dels mentors i les mentores i quins trets caracteritzen la seva intervenció educativa, i la segona, com podem acompanyar a les persones voluntàries. Aquí també m'agradaria dir que tot el que presentaré és fruit de coneixements que he anat adquirint durant aquests anys, però sobretot a través de l'intercanvi que s'ha generat amb persones de l'equip de la Fundació, amb les companyes de formadores del Lèxit i també amb les persones que impulseu el Lèxit. I aquí tenim referents de biblioteca, mestres d'escola, persones de serveis educatius i que ha estat a través d'aquests anys que he pogut desenvolupar algunes idees i que sobretot també és molt fruit del treball conjunt amb els voluntaris i les voluntàries i amb els nens i amb les nenes, que en definitiva són els protagonistes del projecte. Llavors, sobre la mentoria, m'agradaria començar amb una idea fonamental i és que les persones voluntàries són persones que tenen perfils molt diversos, que consideren que llegir és important i que a ells els agrada i elles els agrada molt llegir i volen contagiar aquesta passió per la lectura. El segon, que tenen consciència de que treballar per la comprensió lectora és fonamental per l'èxit educatiu i, com deia el Lluís, per la vida, i llavors hi ha aquesta voluntat de contribuir. I després, perquè també normalment els agrada treballar amb nens i nenes i troben en l'èxit un espai de relació que veuen com a molt positiu. Sobre el seu rol, dir que els voluntaris i les voluntàries el que fan és acompanyar amb la lectura. I què vol dir això d'acompanyar? Doncs acompanyar és caminar al costat d'una persona i donar-li una ajuda. Llavors, una vegada s'ha obert aquesta via de l'afecte, de les emocions, de la relació interpersonal, del cara a cara, de l'encontre, què passa? Doncs que aquests protagonistes s'impliquen en un projecte comú i compartit. Com podem veure, a la primera, no sé si es veu molt bé, a la primera nota hi havia una parella que aquell curs volia millorar la lectura i tenir una bona relació entre els dos, que serien com les 2 coses que articulen el projecte, la relació interpersonal i la millora de la lectura. I al final el que assoleixen és un repte o una activitat que es veuen capaços que poden fer. I això és molt important, perquè a vegades et trobes nens i nenes que creuen que allò de la lectura no va amb ells perquè ho veuen com una cosa que és molt complexa o que no la poden fer. I tenir aquest espai els esperona a practicar i anar millorant. Això què implica? Que disminueix la por i la vergonya, que agafen l'activitat d'una manera optimista i positiva i, molt important, que creuen en les seves capacitats. I aquí us aporto algun exemple d'alguns fruits del lèxit, de coses que destaquen quan acaba el projecte. Del lèxit m'aporta conèixer gent nova, fer amics com la persona que m'ajuda a llegir i aprendre a llegir molt millor i passar una estona agradable. O una altra parella que s'emportava diversió, felicitat i ganes de repetir. I això és així, hi ha molts nens que acaben l'èxit i et demanen el curs vinent hi haurà l'èxit? Podré venir? Vindrà el meu voluntari? Per què? Doncs perquè els ha agradat i com que una cosa quan et genera emocions positives vols repetir, doncs ells volen repetir de l'experiència. I després una altra cosa que és l'amistat, aquest vincle que s'estableix entre les parelles. I fins aquí, moltíssimes gràcies i continuarem avançant en aquesta jornada, explorant altres coses. Bé, doncs, us presento, tinc el plaer de presentar a les persones que participen a la taula rodona. Tenim a la Laia Pellejero, que actualment és una voluntària del Lèxit i que en el seu dia va ser nena Lèxit. Tenim a la Pilar Eslava, que és la tinenta d'alcalde d'Educació i Cultura de l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Benvinguts i benvingudes a tots. La Foix Ortiz, que és coordinadora del programa Lèxit a l'Escola Mas i Parera de Vilafranca del Penedès. El Màrius Armengou, que és voluntari a l'Escola Drassanes de Barcelona. I la Laia Hernández, que és responsable del programa Lèxit a la Biblioteca del Districte 4 de Terrassa. Benvingudes i
Si us sembla, comencem una miqueta aquest diàleg. Sí, jo vaig animar amb por i amb vergonya, perquè deia, és que m'han ficat aquí perquè em costa i no sé què, o m'han ficat aquí perquè X, i ho passava malament. Però arribes allà i estàs bé, estàs a gust i t'agrada, et motiva i dius, vinga, ara sí, ara no estic sola i puc. Vam començar amb un centre de primària com una prova pilot. En el centre de primària precisament que estava la Laia, al Terradelles, com una prova pilot. De seguida ens vam engrescar i hem anat augmentant paulatinament perquè pensem que l'èxit ajuda i molt. Cada any anem consolidant el projecte i la veritat és que els nens, els mestres, els mentors estan superengrescats amb el projecte i estan molt animats. I cada any és el que comentaves tu abans, que quan acabem el projecte sempre deien, que els nens sempre comenten i l'any vinent, i diem no, però és que l'any vinent fa 5è ja no podràs, però tenen moltes ganes. Si en tinguéssim molts més que de voluntaris, jo crec que hi haurien molts nens que s'engrescarien. Em vaig apuntar, a veure, una mica recollint el que deia el Lluís i el que deies tu abans, o sigui, els de la meva edat, els de la meva quinta, jo diria que fer de voluntari, m'ho va dir una nena una vegada i m'ho va definir, és fer d'avi. És fer d'avi perquè un dia sortint d'una classe la coordinadora li diu a la nena, diu, Júlia, com et va la lectura amb el Màrius? Diu, molt bé. Diu, és igual que la meva àvia però amb senyor. Anem bé, no? Ja ho hem trobat. Som un punt lèxic que és biblioteca, llavors a Terrassa som 5 biblioteques que estem en el lèxic, però a més hi ha molts més punts lèxics, són uns 14, si no m'equivoco. I bé, llavors a partir del Servei d'Educació és els que ens coordina a escoles i institut. En el nostre cas venen voluntaris, són de l'institut. Jo, com vaig estar de quart a 6è, vaig tindre molts mentor i mentora. Em portava llibres que em motivara i parlava amb mi. Tots tenim les èpoques i ella va estar en una que em va costar i va ser molt. L'Helena em va ajudar moltíssim en tot, em parlava amb mi, a més de llegir, parlava amb mi, em deia Laia, els llibres, tot, es posava en la meva pell i m'ajudava moltíssim. Jo crec que per mi el més rellevant és el vincle. Jo he pogut participar, sobretot en les sessions de tancament del lèxic, i el que perceps és aquest vincle que s'estableix i del que estem parlant entre l'alumne receptor i el jove o l'adult que està posant el seu temps allà per la millora d'aquest alumne. Jo crec que aquest vincle afectiu és molt important. Per què els agrada el Harry Potter? Perquè se senten el Harry Potter i el Batman i el Capità Siam i el Capità Calçotets i tots aquests. Se senten identificats, són ells. Aleshores, vull dir, el nen petit, el nen jovenet, doneu-li lectures, ja tindrà temps. Sembrem. Si forcem, malament. Anem sembrant i poquet a poquet ja ho anirem recollint. I potser d'aquí 15 anys jo no vaig ser lector fins molt endavant, vull dir que no ens desesperem. Perfecte. El nen que va a l'èxit els explica als seus companys i companyes que ells es queden més estoneta perquè hi ha una persona que ve a l'escola i els ajuda a llegir. I ja està. I ho viuen com una cosa molt natural. És a dir, ja et dic, l'any passat tots els nens tenien que la mà aixecada. I jo crec que això és el clar exemple, que no hi ha aquesta diferenciació que abans la Laia ens explicava, però és fruit d'un treball que des de l'escola portem molts anys fent. Jo crec que és gràcies també a moltes accions que fem, però també a tenir la CIEI, que tenim infants que podrien estar a un centre d'educació especial, però els tenim inclosos dins de l'escola. Puc dir una cosa? Jo t'entenc perfectament, és a dir que aquesta mena d'autoestima, és a dir que però explicar la realitat, no dir no, escolta, tots són flors i violes, o no, la vida és molt dura i se te'n riuran, però és igual, prescindeix-la, perquè aquell que se t'estan rient segurament sap que tu fas 3 o 4 coses millor que ell, però com que se sent superior d'aquesta manera, doncs ja tornem a ser. O sigui que apren a la vida, hauràs de compartir la vida amb poques soltes. I n'està ple, però és igual. Tu que ho sàpigues, però tu ves a la teva. Els nens són nens i en qualsevol moment poden confundir-se i no entendre bé les coses i això serveix per agafar força i tirar cap endavant, perquè a la gent que ens costa, jo me'n recordo que amb la meva mare, mama no puc, mama...
Què costa? No, dona! Calla! Laia! Molt bé. Mireu, jo vaig estar al costat de la Laia perquè jo vaig ser dinamitzadora al Prat i vull dir, això de que mama no puc em costa, ho dius tu, perquè després arribaves al Lèxit, estaves amb l'Helena i estaves també amb la Marta, que fèieu allà un grupet i se t'oblidava tot. I mira, avui ets voluntària, has estat explicant, compartint, vull dir, que molts cops també relacionat amb el que deies, Mariona, també es tracta de treballar amb els nens i les nenes, no? Perquè vegin aquella activitat com positiva. No? Jo me'n recordo a un centre arribar carregada de llibres, no? I que els nens em demanaven que què faríem al Lèxit i jo llegir, uau, quin rotllo, no sé què. I a la que van passar 2 setmanes que els companys arribaven al Lèxit contents i és que ahir van fer no sé què i quan arribava al centre hi havia nens que em deien, ja em puc apuntar al Lèxit? Quan ho podré? Que jo... O sigui que també va per aquí, no? Però que sí que és veritat que... És agafar força i tirar cap endavant. I després, quan ets gran, dius, bueno, això agafa força. I després els nens que es reien de tu acaben molt pitjor que tu, perquè... això... Jo me'n recordo d'una nena que em deia no sé què, que a 6è ja vaig acabar tirant-li un estuig de la ràbia de dir no puc més i després aquesta nena no ha arribat a ningú lloc i jo ara cada dia m'esforço més, jo puc, mama, sí, jo em sento al menjador i tant. Molt bé. És superar-te cada dia més. Ja està. I aquí estem, i plegats i plegades. Jo vull dir una coseta només. Clar, jo a nivell de biblioteca, a l'escola no sé com ho viuen, però com ho viuen a biblioteca és amb orgull. Venim al Lèxic i és la meva parella i ara anem a fer una activitat superxula. Vull dir que, i tots els nens d'allà a la sala diuen, què passa aquí, no? Vull dir que amb això no hi ha cap problema. Perfecte. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Gràcies a tots i a totes. Gràcies a tu. Gràcies. Ara, com deia la Fàtima, demanaríem que un representant de cada grup, amb 30 segons, expliqués 2 o 3 idees que hagin sortit en el taller i que valorin que han sigut significatives o importants. Hem apostat per visitar periòdicament uns equipaments culturals que tenim que es diuen biblioteques municipals, que són meravellosos, on allà els nens, amb el seu carnet, que crea sentiment de pertinença, pot anar a buscar 30 documents amb el carro de la compra, cada mes anar a buscar llibres, revistes, vídeos, el que sigui, acompanyat de la mare o del pare, que alhora també es pot beneficiar d'aquesta... O sigui, una altra era explicar contes, apostar per la narració oral cada dia, a l'hora del conte, abans d'anar a dormir o a l'escola, no perdre de vista que abans de l'escriure o abans de llegir llibres, històricament o tradicionalment, a les famílies se n'han explicat de narracions. Doncs hem parlat de com ha de ser, que ha de ser voluntària per les persones participants i aleshores s'ha parlat que s'ha de fer una prèvia per conèixer les dues persones, per veure si funcionaran, si encaixaran entre elles, o sigui, s'ha de conèixer el mentor, s'ha de conèixer el nen que rep la mentoria i també em parla que s'ha de fer un document de compromís de drets i deures com a voluntaris. Aleshores, en el meu grup, jo en seguida volia anar per preguntes complexes, i en seguida m'han fet entendre que estava pressuposant moltes coses que potser no són així. I per tant destacar aquest exercici d'empatia que crec que és essencial a l'hora d'ensenyar, a l'hora d'aprendre, a l'hora de compartir i sobretot la dinamització d'aquesta dona, Laura? Laura, sí. Laura, que ho ha fet fantàstic. Ens han donat estratègies i ens han dit coses que crec que es poden aplicar. Per tant, ha sigut una jornada curta, crec que ha sigut una hora que ha passat molt ràpid, però estic satisfeta, si més no,
del que hem posat en comú les poquetes persones que érem. Vale? Gràcies. Un nen, un mestre, un llapis i un llibre poden canviar el món i vosaltres, el que feu amb l'èxit, també esteu canviant el món i aportant el vostre petit gra de sorra. Moltes gràcies a tots i a totes i ja ens veiem a la propera. Gràcies.